S'ha presentat al Museu de l'Empordà de Figueres Wikiart Map, el mapa de l'art a l'espai públic, una iniciativa de Maite Oliva que ja suma més de 16.000 continguts. Wikiart Map és una plataforma que estem fent, és una plataforma a internet que permet localitzar sobre un mapa tot el patrimoni, l'art i la creació que es troben situats a l'espai públic a nivell mundial. És a dir, és una aplicació web que es pot trobar a internet a www.wikiartmap.com i que permet navegar per un mapa i saber què hi ha a cada lloc i veure fotos, textos i saber on estan exactament les coses. Wikiart Map és un projecte col·laboratiu d'ús lliure. En breu, qualsevol usuari d'arreu del món hi podrà incloure nous continguts. Ara mateix, és a dir, Wikiart Map és un projecte molt gran, és una plataforma amb moltíssimes funcionalitats i anem sortint a poc a poquet. El dia 28 de març, ara fa dos mesos, vam presentar la primera fase beta, vam sortir amb 8.000 continguts. Ara, dos mesos després, ja presentem els 16.000 continguts, és a dir, que anem afegint continguts a un ritme de 4.000 mensuals. I ara, a final de mes, la propera fase que presentarem, la propera parada, és l'àrea d'usuari, que jo tinc moltíssimes ganes perquè serà quan l'usuari, qualsevol usuari, realment podrà començar a introduir continguts d'arreu del món i jo crec que això serà un canvi gran pel portal. I a part d'això, doncs, espero que molts usuaris en treguin un profit i també que les entitats se'l facin seu per difondre el seu propi patrimoni, no? De moment, Catalunya, i especialment l'Empordà, és una de les zones amb major presència al mapa. El Wikiart Map compta amb el suport d'unes quantes entitats, principalment, bueno, ho vam poder tirar endavant gràcies a un gran suport del Ministeri de Cultura, però després hem anat aconseguint també petits suports de l'Ajuntament de Figueres, la Diputació de Girona, etc. No? I l'acord que hem fet amb l'Ajuntament de Figueres permetrà incorporar en el mapa de Figueres 500 continguts d'arquitectura i d'escultura dels catàlegs que han generat a partir de l'Ajuntament. Llavors, ara ja hem començat a introduir aquesta documentació, tenim uns prop de 50 continguts d'arquitectura, d'equipaments, de Figueres, el Museu de l'Empordà, el Museu de la Tècnica, tenim escultures de Dalí, tenim, bueno, el Museu de Dalí, evidentment, també tenim alguns autors, tenim algun sketch que són esbossos d'edificis patrimonials i anem afegint continguts a poc a poquet. La presentació al Museu de l'Empordà també ha comptat amb les intervencions de Mercè Castelló, regidora de Cultura de l'Ajuntament de Figueres, el catedràtic Joan Manuel Saldavilla i Gerard Cruzet del Museu de la Mediterrània.